Benvingudes, benvinguts i, per suposat, benvingudis a Rock del Queer. No, així no. Rock del Queer! Ah, ja m'he tornat a equivocar. Rock del Queer Podcast. Hola, Isabela. Hola, David. Com estàs? Molt bé, i tu? Tornem a estar aquí. Ai, sí, jo tenia ganes de tornar, Sí? Perquè, clar, el capítol passat se suposava que jo no anava a sortir, però és que, clar, tinc tantes coses a dir que a vegades he de fer ja un incís. Un incís, no? Un actually, perquè jo sóc molt d'això. Però, bueno, la veritat és que molt bé. Tu com estàs? Molt bé, també. La veritat que bastant content i, bueno, sobretot suposo que deuen estar notant una cosa diferent Sí. dels capítols anteriors. I és una mica El set, el set, la disposició. l'hem canviat una miqueta. I que tenim el Rainbow, us presentem el Rainbow, que segurament l'haureu vist també a l'Instagram, i és el cap, és el jefe del podcast, Sí, a part de la abans mascota. no podia venir al set perquè estava de vacances, ¿vale? Estava en les Bahamas, estava viatjant, però això també està així com amb les ulleres, perquè no le veieu les... Els ullets, sí. Però bueno, estic molt contenta de com va avançant això, la veritat. Ara avui potser no diu res, però més endavant segurament li donarem Sí, veu. és que també. és tímid, ¿vale? Sí, és un cap una mica... Sí. Vale, fem com els altres episodis, que fem una petita secció de notícies i actualitat i després us presentarem el tema i tenim un altre convidat. Bueno, que segurament us parlarem... encantarà. Sí, parlarem d'actualitat amb pinces, no?, entre cometes, perquè, bueno, ja sabeu que els episodis normalment els gravem amb una setmana d'antelació i d'aquí a que es publiqui, doncs, jo què sé, poden passar moltes coses, no?, perquè ja sabem com funciona el món. I, bueno, comencem amb les notícies d'Andorra cap al món. Llavors... La primera és d'aquí d'Andorra i és que el 23 de març es va presentar el projecte de llei qualificada del Codi Penal, que és una modificació, pel que diuen aquí, per enfortir la protecció dels delictes sexuals en l'entorn digital i reforçar la persecució dels delictes de corrupció. Això és un munt de modificacions que volen fer al Codi Penal, el que a nosaltres ens interessa més aviat, o per la cosa que s'ha... demanat l'opinió de Diversant i del col·lectiu LGTB és perquè es vol enfortir la legislació cap als delictes d'odi online. Llavors, a veure què busco aquí, perquè jo m'he portat aquí els meus deures, no? I m'he portat aquí L'alumna els seriosa. apunts. Bueno, És la pàgina on tens el protecció de persones i violència digital. Moltíssimes gràcies. I també ho tinc aquí. Clar, tu ets més modern que jo. Bueno, Ampliació de delictes de discriminació per incorporar la incitació a l'odi o a l'hostilitat. Penes de presó de 3 mesos a 3 anys. Això, el que... Clar, nosaltres només tenim per ara la presentació de PowerPoint, no?, que s'ha fet. en roda de premsa des del Ministeri de Justícia Interior d'Andorra. Exacte. Llavors, clar, això encara s'ha de desenvolupar perquè és una proposició de llei i això jo entenc que és que si algú publica discurs d'odi online, doncs pot tenir penes. La qüestió és que se considerarà legalment discurs d'odi i, clar, això és una cosa que l'experiència que hem tingut nosaltres de voler posar una denúncia per discurs d'odi és que ens diuen que si no se dirigeix a una persona en concret, no se pot posar la denúncia. Llavors, això, jo faria la pregunta de, clar, si aquesta incitació a l'odi es fa cap a un col·lectiu, se podrà denunciar o només si és cap a persones concretes? Clar, això s'haurà de veure. A més, també el tema del discurs d'odi, de l'odi en si, no és només una agressió cap a una persona, no és només fer comentaris o a través de xarxes, sinó que
el que m'agradaria que fessin, si és que es fa d'aquesta manera, és que tot el que és la construcció del odi cap a un col·lectiu es pugui justament perseguir, que seria el seu. Llavors, clar, aquí també tenim la típica història de què és odi, què és llibertat d'expressió, que molta gent... Bueno, això ho hem vist... Quan ha sortit la notícia el dia 23 de març, part dels comentaris era això, és que ja no es pot dir res. No, a veure, tota opinió és vàlida mentre no atempti directament contra els drets humans bàsics. Ja està. A partir d'allà, odi. Exactament. És a dir, que si algú et cau malament, tu le pots odiar lliurement, no passa res, ¿vale? el que no pots fer és agafar aquesta persona o una característica d'aquesta persona. Jo, per exemple, tinc els ulls verds i a algú no li agraden les persones amb els ulls verds i comença a desenvolupar un relat vers aquestes persones en el qual després això desembocarà en violència, que pot ser o missatges privats que atempten contra mi o directament al carrer que em puguin estovar o insultar. Això ho heu d'extrapolar a tota la resta de col·lectius minoritzats que poden patir l'odi, que poden patir aquesta violència. Sí, i al final forma part de la discriminació que es pateix per part d'aquests grups potencialment vulnerables. Però bueno, com dèiem abans, aquesta llei, aquesta proposta inclou moltes modificacions que hi ha algunes que ens poden semblar millor, com el fet que qualsevol imatge d'índole sexual o de la persona nua, tal... Sí, aquests deepfakes que es fan amb intel·ligència artificial. Sense el consentiment, si se reparteix sense el consentiment de la persona, això també compta com a delicte. Llavors jo per això dic, bueno, molt bé, la veritat. Però n'hi ha altres coses que embrinyolen, com per exemple aquesta responsabilitat penal de les persones jurídiques. I ressaltaria el delicte contra l'ordre socioeconòmic. Què vol dir això? Què vol dir un delicte contra l'ordre socioeconòmic? No? I també em fa preguntar-me si això ja és algo que es pot acusar ja a una persona física d'un delicte contra l'ordre socioeconòmic. Perquè, clar, si jo protesto perquè n'hi ha unes condicions a la meva feina que no m'agraden, això seria un delicte contra l'ordre socioeconòmic? Clar, aquí s'hauria de veure quin és el tractament que fan de justament aquesta part de la llei. Perquè clar, això també, ja no només a la teva feina, és que també pot ser per associacions que lluiten justament per adquirir drets. Si hi ha alguna cosa que potser algú no acaba d'agradar i fa una denúncia, també pot perseguir associacions? Això és una cosa que s'ha de veure com està plantejat aquesta reforma del Codi Penal. El que crec que seria el missatge és vigilar amb aquestes modificacions que ens fan del Codi Penal per veure si realment són per protegir-nos o si ens resten alguns drets que tenim. Llavors, penso que s'ha de mirar molt bé. Hi ha antecedents de, per exemple, penso ara mateix en un exemple d'un activista jove que va ser encarcelat pel fet d'haver parlat sobre la situació del seu país a una reunió de jovent del Consell d'Europa. I aquest noi va acabar en la càrcel, em sembla que arrestat i no va arribar a tenir càrrecs, però sí que el van arrestar. Llavors, és això que al final, amb aquestes modificacions, no diem que això estigui passant a Andorra, el que diem és que hem d'estar prevenits que això pot ser una senyal d'alerta pels activistes i per les persones que al final ens dediquem a voler fer una millora de la societat i per això hem de ressaltar les coses que no es fan tan bé a la societat en la qual vivim. Sí, en aquest cas, per exemple, sí que estaria bé que les associacions, per exemple, que han demanat modificacions al Codi Penal, com lo del delicte d'odi, que des de diversant s'ha dit per activa i per passiva, i ara finalment hi ha aquesta voluntat, crec que estaria bé que les associacions puguin estar
puguem estar a l'hora de revisar el text, de proposar esmenes si cal, més que res ha de ser algo doncs, una mica constructiu entre tota la societat, perquè sí, està bé que hi hagi una modificació del Codi Penal, que es protegeixin a les persones, però per una altra banda s'ha de garantir que no hi hagi una pèrdua de drets també. Exacte, entenem que això és per adaptar-se als temps en el qual estem, no? I això està superbé. Però, clar, hem d'estar atents perquè en tota Europa i en tot el món està havent canvis que resten drets, que en resten llibertats. Ara mateix penso en Alemanya, que els nois entre 18 i 30 i pico anys han d'informar al govern abans de sortir del país. I també podem pensar en una altra cosa que ha passat a Bielorússia, sí, no? recentment també ens ha arribat la notícia, malauradament, una notícia de que a Bielorússia el govern bàsicament ara ha restringit, millor dit, ha prohibit tot el que és propaganda LGTB, tot el que pugui tenir referència a la modificació de la família tradicional, i ha equiparat això a delictes de pedofília. És a dir, estem tornant al segle XIX, o potser abans, a Europa. Ho dèiem l'altre dia, al capítol anterior, amb lo del Senegal, que parlem, és Àfrica i tal. Doncs mira, això està passant a Europa. I els tenim al costat, Bielorússia són 10 hores de vol màxim, no menys, o fins i tot deuen ser 7 hores de vol. Sí. És aquí al costat. És aquí al costat, sí. Això és molt preocupant perquè bueno, estem veient que hi ha aquesta deriva més autoritària i que reaccionària, que el que fa primer és atacar a les minories, és atacar a les persones LGTB, és atacar a les persones trans i després aniran contra els drets de les dones, fins que vagin cap a retallant drets de totes les persones. Sí, al final això és un cercle viciós, és a dir, hi ha la fàbula aquella de quan van anar a buscar els jueus jo no vaig dir res, no em pertoca. Quan van anar pels negres jo no van dir res. Quan ja no quedava ningú van venir per mi i ja no hi havia ningú per defensar-me. Doncs és això, no és cap tonteria. Els drets es guanyen, però no hem de pensar que són una cosa garantida. Hem d'estar pendents i lluitar cada dia i estar allà mateix perquè no ens el retirin. O sigui... Els drets es defensen, sobretot. Es defensen, sí, bàsicament. Sí, i bueno, ens ha quedat una part de notícies molt densa, no n'hi ha cap humor, no n'hi ha... Bueno, si vols posem una mica un toc d'humor, va. Vale. Amb el tema de que ja no es pot enviar contingut sexual a partir d'ara, nois... Ah, sí, clar, això també estava en la modificació del Codi Penal. No envieu fotopolles, si us plau. Perquè podeu acabar, doncs, pagant multes... Entre 3 mesos de presó i 3 anys o multes. Exacte, llavors us la guardeu, vale? I demaneu abans d'enviar res, sisplau. Sí, només que demanis, vols veure la meva torre de Collserola? I ja està. Bueno, i quin serà el tema principal d'avui, David? Doncs, a veure, recentment ha sigut el Dia Internacional de la Visibilitat Asexual, el 6 d'abril, i, bueno, havíem pensat que podíem fer un capítol dedicat a això. Però, clar, hi ha una cosa que a mi m'agrada quan es tracten temes específics, que vingui algú explicant-nos la seva realitat, perquè és molt més directe, és una cosa doncs, personal, perquè potser jo no puc relatar aquesta història. I avui doncs, tenim un convidat que tenim moltes ganes de que s'assenti aquí. El Rainbow farà una siesta perquè el pobre ja el veieu, està una mica de ressaca. Per això no parla. Per això no parla avui, però li cedirà l'espai al convidat i us el presentem de seguida, ¿vale? Benvingut. Ja tenim el nostre convidat. Benvingut, Iñaki. Moltes gràcies. Estàs bé? Sí. Sí? Bueno, doncs, com dèiem abans, al final de la primera secció, volem parlar justament del tema de la sexualitat amb tu i potser podem començar definint, no, el terme. Què podem dir? Que és un terme paraigua? Exacte. Per començar, és a dir, que no és només una característica, sinó que la sexualitat té moltes variants. Característicament es pot definir, generalment la sexualitat es pot definir com que una persona
pot no tenir cap tipus d'atracció sexual o pot tenir-ne molt poc freqüentment o ja està. Sí, o simplement no tenir interès en l'acte sexual tampoc. És Això com mateix. una, no? Una freqüència i gust diferent cap a la sexualitat i cap a les relacions sexuals. Això, clar, és molt desconegut. La A em sembla que és una de les lletres més invisibilitzades, que fins i tot a nosaltres ens oblida Sí. dir-la, no? Llavors, em sembla molt interessant poder parlar amb algú que ens pugui explicar una miqueta de la seva experiència com a persona asexual, perquè, clar, tu què t'hi trobes normalment quan dius que ets asexual? Primer comentari que hi ha tendència a posar a rebre és hi ha un problema. Exacte. Hi ha un problema, és a dir, la primera hipòtesi és la del problema fisiològic. I ja estem patologitzant les identitats, no? Efectivament. Després doncs, hi ha la impressió de que no es té sexe doncs, per una qüestió de voluntat, no? I aleshores entren en escena hipòtesis com ara doncs, que hi ha hagut un trauma, Sí. que la persona està bloquejada, que no ha gosat tampoc experimentar, són dels comentaris que més es reben. Vaja. Doncs, clar, a mi jo crec que ens agradaria molt saber com tu descobreixes o et dones compte que doncs, hi ha alguna cosa diferent, no? I també com descobreixes aquest terme amb el qual t'identifiques que no és només asexual, sinó una altra cosa. Llavors... Clar, aleshores, tot parteix una mica de, malauradament, no? d'experiència d'assetjament escolar. Sobretot pues, perquè des de ben petit pues, se m'ha col·locat una etiqueta, s'ha inventat la meva identitat sexual i se m'ha col·locat pues, l'etiqueta d'homosexual. Aleshores, jo tenia clar que aquesta no era pas la meva preferència, però sí que és veritat que ja en edat adulta i doncs, tenint relacions, mai hi havia relacions sexuals. Aleshores, jo sí que és veritat que he de confessar que amb el tema de les definicions més precises em perdo molt sovint, no? Perquè parteixo més de l'experiència i de com ho estic visquent jo que no pas d'una definició més literal, no? Clar, jo començo per la literalitat també de dir asexual, absència de sexe, doncs aquí estic jo, no? I clar, el terme que jo vaig descobrir, de fet no fa gaire que el vaig descobrir, fa un any i escaig, doncs ve justament doncs, per aquests dies no, de la visibilitat asexual, i doncs lo típic no, de que a les xarxes socials et surt una publicació doncs, on es parla justament d'aquest espectre. I doncs picar-me la curiositat i dir, ostres, no he investigat mai més enllà si existeix no, pues una paraula més específica no, per que s'acosti més a la meva experiència. No? I en base pues, a aquesta investigació arribo al terme orquídea sexual, que bueno, té la particularitat, com he comentat, pues, és tot un espectre al final, no? De maneres de viure pues, l'atracció sexual, l'experiència sexual, el no voler al final, o el no desitjar experiències sexuals, amb l'afegitó, en el cas d'aquest terme orquídea sexual, on sí que hi ha la possibilitat d'una atracció sexual, cosa que en el meu cas és una realitat. Per això, tornant una mica pues, a lo que hem comentat, sempre la primera pregunta, el problema fisiològic, no hi ha cap problema fisiològic. Puc sentir sense cap mena de problema pues, atracció sexual, però no acabarà mai la cosa amb un acte sexual, perquè no... Clar, en el meu cas arribem fins i tot a la noció, entre cometes, de fàstic, de repulsió a l'acte sexual, és a dir, tot acceptant que és la cosa més natural del món, però jo no la vull. No la vols per tu, ja està. Exacte, i doncs, quan s'arriba
amb aquesta expressió, pues, penso que ho hem comentat en alguna ocasió, i aquesta sensació una mica com de com de pertanyença una mica, no? De dir, sempre amb el David comentem de que al final l'ésser humà és un ésser molt primitiu. Per més que hi ha com un paradoxe, no? De dir, som capaços d'enviar coets a l'espai, de dividir l'àtom, però després el nostre cervell està programat per pensar en termes molt primitius. Categoria amb una capseta amb la seva etiqueta. És fàcil, no requereix gran esforç mental i ens dona seguretat. Pues és una mica aquest sentiment. Sí, a mi m'agrada molt dir que les etiquetes estan bé sempre quan te les poses tu i no te la posi un altre, sí. no? Que pensa que aquesta experiència també d'haver patit que se t'anomenés d'una manera en la qual tu no te senties identificat tampoc. I llavors jo m'alegro molt que hagis trobat la capseta en la qual te sentis còmode, Sí. però també no, tenir en compte que, bueno, que les persones som com som i que al final penso que hi hauria falta una capseta per definir totes les sexualitats que Sí, estic que totalment existeixen, d'acord, no? vull dir, perquè al final, clar, jo el que deia, no? Vull dir, no em quedo tant amb les definicions més literals perquè, clar, al final cadascú viu la seva sexualitat d'una manera molt particular i és fàcil caure en el parany d'anar fent categories separades, no?, per cada... Rígides. Exacte, rígides, de cada definició, no? Vull dir, si no has fet tic a totes les categories, no entres dintre de... Cadascú té la seva manera de viure. I a més, amb això de les caixetes, per seguir amb la metàfora, Sí. moltes vegades nosaltres no estem només dintre d'una caixeta, és que potser estem dintre de vàries, o Exacte. potser en cap ni una, que Exacte. també podria passar. Exacte. Sí, i també dins de l'espectre asexual, a part de l'orquídea sexual, també n'hi ha d'altres noms, no? D'altres sexualitats de les quals no hem parlat. Que ens pots explicar alguna? Sí, doncs per exemple, hi ha, dintre d'aquest espectre de la sexualitat, hi ha una que seria la demisexualitat, que la persona experimenta desig sexual per una altra persona amb qui prèviament ja ha establert un vincle emocional. No és que vulguis tenir sexe només amb les persones amb les que tens un vincle, perquè això podríem dir, no, jo també sento això i no sóc asexual. No, és que l'atracció sexual no es troba fins que aquest vincle emocional ja Està està ja establert. Llavors, a mi em sembla molt curiós aprendre sobre l'orquideosexualitat perquè fins abans pensava que la sexualitat només es referia a al no sentir desig. Llavors, també podem veure que es pot sentir desig, però no tenir cap Però no tipus arribar a la d'interès finalitat. en les relacions sexuals. Efectivament. Sembla molt curiós. M'agrada molt aprendre. Sí, al final és un descobriment perpetu al final, no? Perquè és descobrir la seva pròpia identitat és un procés que requereix el seu temps al final. Sí, això em fa pensar, per exemple, que clar, tu dius que fa un any que has descobert el terme definitori d'orquídia sexual, però és que no és la mateixa extensió, però sí que em fa pensar, per exemple, a una gran part del col·lectiu LGTB, sobretot no avui dia, sinó la nostra generació, per exemple, o fins i tot abans, que no tenien un lloc on definir-se o una paraula o alguna cosa, i estaven totalment apartats i denostats, i et senties aïllat del món. Llavors, quan hi ha alguna cosa que t'identifica, jo crec que també deus respirar perquè dius, ostres, no estic sol. Hi ha algú més que ha trobat això i que li passa el mateix que a mi. I això és super guaridor. De fet, ho dèiem també en un reportatge que ens van fer al periòdic, que una de les coses que volíem fer amb el podcast era justament donar visibilitat, i quan dones visibilitat el que passa és això, és que alliberes. Totalment. I s'alliberen altres persones, que això és superimportant. Efectivament. Super necessari. Sí, sí. I, clar, això ha de ser difícil explicar a les teves parelles? O Molt. Com és la teva experiència? Molt, amb això? en general explicar-ho és molt complicat. Hi ha
molta noció preconcebuda, no?, de el que hem dit abans, no? Primer, el problema fisiològic, no? De dir, no és aquesta la qüestió. I clar, fins i tot quan et trobes, com ha estat malauradament el meu cas, que fins i tot persones que t'han de poder proporcionar una ajuda professional qüestionen el teu propi, és a dir, el teu propi relat, la teva pròpia narrativa, és molt dur, és esfereïdor perquè t'invisibilitzen, neguen la teva existència i al final és quelcom de natural. També va lligat al fet de que explicar a nivell societal l'absència d'acte sexual és vist una mica com una desfeta, com que t'has perdut una experiència a la vida, no? I explicar, pues això, que no hi ha activitat sexual, és com que estàs mort, no? I no té res a veure, no té res a veure, vull dir, de cintura cap a baix no estic pas mort, això ho puc ben assegurar. Està bé. Sí, és una qüestió, com també ho parlàvem abans, que és una qüestió del mandat patriarcal, també, no? Que el mandat heteropatriarcal, Sí. que la teva funció és reproduir-te i llavors per reproduir-te has de gaudir del sexe, no? O no. O sigui, bueno, has de tenir sexe almenys. Ja està. Gaudir-lo ja Gaudir-lo ja és una altra cosa. Hi ha moltes sí. cultures que s'ha de viure amb molta culpabilitat. És veritat. Sí, se fa fora del matrimoni, Per no? exemple. O sense la idea de procrear. Sí, això és veritat. I això no és de l'espai exterior, ho tenim a És les que, de nostres fet, cultures. això és obrir una conversa que podria durar hores, no? Sobre una mica el component psicològic, no? De construir la identitat al voltant de les conquestes o no sexuals, no? Sí. De dir que el que val o deixa de valdre una persona es mesuri segons pues això, quantes vegades ha tingut sexe, vull dir... I depèn. també depenent del gènere, És el que no? t'anava a dir, Exacte. perquè, per exemple, els homes, quantes més parelles sexuals han tingut, són No, els absolutament. campions, però les dones no. Això que està sortint ara del body count, és terrible, Sí, és terrible. Terrible. Sí, i llavors em fa preguntar-me amb qui té sexe aquests homes. Amb qui tenen sexe? Amb ells mateixos, segurament. No, perquè si no volen una dona que hagi tingut sexe amb molts homes, però els homes han de tenir sexe amb moltes dones, què fem? No? Però Com se fa això? saps per què? Això, estamos desviando un poco, però saps per què? Jo crec que és que tenen por de que pugueu comparar. Probablement. Per això, noies, heu de gaudir tot el que vulgueu, vale? Absolutament. Si voleu gaudir molt, o si no voleu fer res, doncs és decisió vostra, però que no depengui de l'opinió de ningú. Clar. No? Amb protecció sempre! Sí, sempre fem servir protecció, sisplau, que no volem ETS. Sí. Sobretot, no volem ITS, que són una tocada d'ous, Sí, bueno, tornem al tema, ¿vale? Perquè, clar, no, jo és que em sento molt còmoda i penso que el David també, per poder treure temes, perquè a més de poder explicar la teva experiència, també ets una persona molt interessant amb la qual parlar. Llavors, clar, d'això no ho havíem parlat en la conversa que vam tenir abans, però què em diries que té de bo el ser com ets? És una molt bona pregunta. Què podríem dir? Aleshores, què té de bo? Què té de bo? O a tu què sents que t'aporta? M'heu matat, amb aquesta pregunta. Podem tallar això, si vols. No, Podem fer una cosa, la deixem... La deixem guardada. No, per ni molt després, menys, si ni molt vols. menys. És molt bona pregunta. Podria dir que amb nosaltres, pues, a nivell purament relacional, quan sentim a fons. Sentim a fons, penso, com a mínim, els que s'identifiquin com jo, donem molta importància a les emocions, a l'afecte, busquem més, penso,
afecte que pot ser plaer sexual, això sí que ho hem comentat, és a vegades una visió fins i tot molt innocent de lo que és l'amor, de lo que és l'afecte. Penso que és una experiència molt maca la que es pot tenir pues, amb totes aquestes persones que s'identifiquin com jo. Que maco, o sigui que és una experiència molt intensa, no? Sí, sí, sí. Bueno, m'imagino que també depèn de la persona, perquè Clar. suposo que també hi deu haver graus, no?, d'intensitat i de romanticisme. Sí, però vull dir, amb el sentit de... Sí, no? I després també de l'estat de salut mental de la pròpia Òbviament, persona. Però, de dir, sí que és veritat que donem molta importància a les emocions i que quan estimem ho fem a fons. Que guai. Ai, m'encanta és perquè, superbonic. a veure, ets un romàntic, pel que veiem, no? Però també lligat a la sexualitat tenim les persones aromàntiques, Sí, clar, no? que Que no seria aromàtiques, sinó aromàntiques. Llavors, què seria una persona romàntica? Pues, el mateix més o menys que una persona asexual, si no té atracció sexual o rebutja el sexe, doncs una persona romàntica és una persona que no sent aquesta atracció romàntica o que no té ganes de tenir una relació romàntica, no? I moltes vegades doncs, va lligat, però unes altres no, com en aquest cas. No? Llavors, també penso que és important parlar de les persones aromàntiques, perquè si de les asexuals ja se parla molt poc, de les aromàntiques encara menys, no? Sí, de fet, a la Fira d'Andorra, a l'estand de Diversant vam tenir aquesta experiència, que hi havia les banderes. Per cert, he posat la bandera aquí de la sigla A, de l'espectre asexualitat. Segurament perquè veieu la diferència entre la bandera asexual i la romàntica, la posarem per algun lloc, no sé si per aquí o... Edició. Edició ja se n'encarregarà. Aquí. Però sí, justament a l'estand de la fira hi havia una taula amb totes les banderes, bueno, totes no, perquè n'hi ha moltes, però n'hi havia bastantes i, clar, una de les coses que demanaven molt tot sovint era, ui, i aquesta bandera què és? I quan els explicaves que és la bandera de les persones aromàntiques, es quedaven com, què? Això existeix? Sí. Doncs sí, hi ha gent que, bueno, no necessàriament necessita experimentar una relació romàntica o un sentiment de romanticisme. Fins i tot jo penso que el fet de tenir sexe sense amor està molt més normalitzat, també, no? Que el fet de tenir amor sense sexe. Llavors, és una qüestió de... I per què no pot existir al contrari si ja les persones de la meva edat, no? De la nostra edat ja han normalitzat que el sexe sense estar en una relació és possible. Doncs tenir una relació sense sexe, per què no ha de ser possible? Pot ser, no? Socialment, com que tot gira molt al voltant de, clar, si no teniu sexe és que sou amics, i ja està. Sí. No? Bueno, també és una mica el que deia l'Iñaki, que el fet de no tenir ni desig ni tenir relacions sexuals és com una desfeta, com un fracàs, però això és part de... És també la societat que està basada principalment en el sexe, però és que tot és sexe. Jo torno una mica al que comentava abans de la manera de pensar primitiva, tribal. Penso que tenim aquest imperatiu que és quasi bé biològic, no? En aquest sentit, que ens condiciona la manera de pensar i és com que no concebim que no hi pugui haver sexe. Per imperatiu o per discurs d'imperatiu biològic, no? Jo penso que és aquesta mentalitat la que fa que sigui complicat imaginar que hi pugui haver, pues, això, amor sense sexe. Tu com descriuries que és la teva experiència ideal amb una parella? Com seria? O si l'has trobat? La meva experiència ideal amb una parella. Bueno, el primer que es calci per haver de tractar amb mi. És a dir, molta emoció, molt carinyo, molta intimitat, perquè una cosa no va exclosa de l'altra. Molts
moments íntims... Abraçades. Sí. I pues això, a gaudir-ne. Sí, crec que això també ens fa com apropar-nos a la teva experiència de no és algo tan diferent, No. perquè a tothom Exacte. ens agraden les abraçades i els petonets, no? O sigui, Exacte, és a dir, i també inversament, vull dir, no és que a mi em faci angúnia entrar al llit amb algú, no? Ans al contrari, però és l'acte de per si que és algo que no el desitjo pas. Lo qual no m'impedeix després tenir les més petites fantasies, no? O els meus desitjos, vull dir que això una cosa no treu l'altra. Vale, ok. Tinc els meus perfils. Vale. Això potser ho parlem fora de càmera. Sí, perquè no volem la censura de YouTube tampoc, no? Que guai. No, la veritat és que és super interessant i sí que és veritat que el que deia la Isabela, que a tothom ens agrada una mostra de Afecte. carinyo, d'afecte. És que al final forma part també d'això, el cuidar de la parella, el que la parella també et cuidi, són actituds que no són diferents a la resta de sexualitats. Ara et faig una pregunta perquè, clar, jo crec que moltes vegades la societat està molt com centrada en les relacions de parella. Creus que el fet de d'estar dintre de l'espectre sexual et fa no prioritzar-les tant, les relacions de parella? O com te sents? En quin sentit? O sigui, com que... Clar, això també ho dic des d'una visió no monògama, ¿vale? El fet que sembla ser que la teva parella romàntica ha de ser el centre de la teva vida i deixar de costar la teva família, deixar de costar els seus amics, o que les amistats no tenen tant de valor com la té aquesta relació romàntica. O pot ser també aquest neguit des de que som ben petits de que hem de trobar una parella, sí o sí. L'altra taronja. No, penso que en el meu cas no s'ha aplicat gaire, és a dir, si ha existit, i si no ha existit no suposa tampoc un problema. O sigui que tampoc... Clar, és com... No sé si comparant-te amb altres persones potser has vist que centren molt la seva vida al voltant de voler tenir una parella o de tenir una parella. Jo, a més, jo sóc del parer de que aquí ja tornant un altre cop a lo que és el component més psicològic, no? De com de còmoda se senti una persona amb si mateixa. Per qüestions de la vida, doncs, a mi m'ha tocat passar molt de temps sol i no és evident passar-t'ho amb tu mateix al final, no? Vull dir, tenir una bona estona amb tu mateix, vull dir, penso que condiciona perquè al final hi ha molt temps d'observació, no? Vull dir, hi ha molta part d'observació. Penso que ve lligat al fet de com de còmoda se senti la persona estant amb si mateixa, perquè penso que si una persona està còmoda i feliç amb si mateixa, no necessita... És a dir, l'altre no és una obligació, és una opció. Totalment. Estic totalment d'acord. Ho secundo, però vamos. M'encanta la frase de l'altre, no és una obligació, és una opció. Sí. És que, Exacte. No? Algo que algú que t'ha de sumar. Exacte, és a dir, que en tot cas pugui millorar, no necessàriament completar. És a dir, el tot penso que has de ser tu mateix i després l'altra persona et pot aportar perspectives noves, et pot aportar maneres de veure les coses que tu no havies imaginat abans, però en tot cas farà que tu siguis tu. Hòstia. Ai, també és molt bo a les paraules, I sabem d'alguna altra cosa que també se't dona bé. Oh, A A veure, no és per res que portem una vestimenta específica amb les pedretes i tal. És que l'Iñaki no només és una persona que treballa, que té la seva vida, sinó que també té una faceta artística. Llavors, li hem demanat també si volia parlar una mica del seu últim treball, que està en ello, l'àlbum, llavors...
Endavant. Sí, vull dir, és una aventura que va començar el 2008 i aviat doncs, farem els 20 anys d'aquesta esbojarrada aventura que m'ha portat a fer una mica de tot. En aquest cas doncs, tinc la particularitat de que sóc força prolífic amb la feina que faig. Aquest àlbum que estic preparant serà el número 24 Uala! i portarà per nom Goetia. Goetia ve de la Goècia, que és com els antics grecs anomenaven la baixa màgia, que separaven de la teúrgia. M'explico, la teúrgia era la màgia que venia dels déus, és a dir, la màgia oficial, entre cometes, i la Goècia era la que venia de les pulsions més baixes, és a dir, la extraoficial. Què he volgut fer jo amb aquest títol? Goetia el que fa és explicar una mica les parts més lletges un fenomen que jo estic atravessant actualment, que és una depressió. I és com que moltes vegades per explicar una depressió o un estat, no sé si dir alterat, però diferent de salut mental, sembla que com que ho haguem de posar ben maco, no fos cas que ferís la sensibilitat aliena, no? I malauradament la depressió és lletja. És lletja, sortir-ne és lleig, és molt gratificant, però és un procés que és lleig. I doncs és una manera una mica de documentar aquest procés amb les frases que a vegades no ens atrevem a dir. Per fer una mica de spoiler, hi ha una cançó dintre d'aquest àlbum que es diu Hell Here, l'infern aquí, que és una referència a la pel·lícula, una de les pel·lícules de Batman amb Catwoman, on ella trenca el Hello There, que es converteix en Hell Here. Vale. I la tornada és no vull ser aquí. És una frase que és lletja de dir, però és com se sent una persona que viu amb depressió al final. I d'una certa manera posar-ho en música és una estratègia que de fet a mi ja m'havia funcionat en el passat, no és la primera vegada que faig un projecte així. És catàrtic. És molt catàrtic, és molt catàrtic. I és una manera una mica d'alliberar tot això. I ho he triat, a nivell estètic, ho he triat amb una estètica molt Lovecraftiana. Això vol dir colors grisos, verds, oceans. De fet, a les imatges que he anat presentant una mica de promoció del primer tema que he tret recentment, que es diu Kiss the Fog, Besa la boira, que és també una altra metàfora per dir tot m'està anant malament, és igual, em posaré a ballar dintre de la boira i m'ho passaré bé dintre de la boira, no? Clar, la imatge és molt això, una platja fosca, molts núvols, és una mica aquesta atmosfera, i per això una mica l'outfit. M'encanta! Sí, tot en concordança. En concordança tot. Si et sembla bé, quan fem l'edició, posar la imatge del single de Kiss the Fog. Sí. Jo l'he escoltat, i a mi m'agrada. L'he posat un parell de vegades en bucle. Sí, podem deixar també el link a la descripció. Sí, perquè està a Spotify, o sigui que ho posarem... Estic present de moment, que m'estic posant al dia a Spotify, a Apple Music i altres plataformes, Deezer, iHeartRadio, la plataforma de Bandcamp, que sempre és una plataforma més ètica, que dona també més control als artistes, no, sobre els preus. Bandcamp. És una plataforma que he fet servir des del 2011, juraria, 2011-2012, i és una plataforma que, primera, és molt còmoda, segona, no tens anuncis, pots escoltar un àlbum sense que hi hagi anuncis de permís, el qual és... Jo soc dels que creu encara l'experiència de l'àlbum com un ésser de principi a final. Totalment. És algo que es veu als meus àlbums. Goetia seguirà aquesta estructura, amb una introducció, una conclusió. M'encanta, jo soc molt d'escoltar l'àlbum sencer. Exacte. O sigui, com si fos un musical, l'adoro. Exacte. I doncs això, espero que estigui enllestit aquest àlbum, perquè estem encara en fase de creació. Guai. Anem a dir que estem amb un 75% de que aquest àlbum Ja està existint. Tens alguna data en ment?
Quan... És a dir, puc donar una data de la següent cançó que anunciarà una mica aquest àlbum. Donaré una data que és la nit de Walpurgis, el 30 d'abril. Fet de manera absolutament intencional. Però, espera, la nit de què? La nit De les Walpurgis. Vale. És com l'antítesi del 31 d'octubre. D'octubre. És a l'altre costat del calendari, No tens el sabia. 30 d'abril. Si Que llegiu, jo aquí el niño gótico, si llegiu També, mira, això no ho si llegiu la novel·la del Dràcula de Bram Stoker, comença justament a la Walpurgisnacht, la nit aquesta. El Jonathan Harker està arribant al castell de Dràcula justament aquella nit. I els pagesos que li diuen pel camí, ui, no vayas, justament és perquè és aquesta nit i és una de les més perilloses per la... L'espiritual, Sí, lo justament. fosc, no? Pues aquest cop, guai. la següent cançó pues, es dirà Follow My Voice, que està pensat, és una versió una mica més electrònica d'ambient del que seria pues, un cant de sirena. M'encanta, clar, per això Follow My Voice. Per això Follow My Voice. Que guai. Que guai. Ai, doncs m'encanta. Moltes ganes d'escoltar les altres cançons. I bueno, estàs còmode? T'has sentit a gust? Molt. No sé si vols dir alguna coseta més, si t'ha quedat alguna cosa que... Pues que ha estat un absolut plaer estar aquí, que m'ha fet sentir molt còmode Ai, que guai. i que penso que és important donar veu a tots els diversos espectres tant de la sexualitat com de la asexualitat, no? Vull dir, perquè al final que quedi clar que tothom té dret a existir tal i com existeix, vull dir que no hi ha res a justificar, no hi ha res a explicar, perquè a vegades el perill és explicar massa. És a dir, simplement és la llibertat de poder ser sense tenir por a enfrontar-se a conseqüències negatives. Ai, De manera que moltes gràcies per la feina que feu. Hòstia. Gràcies a tu per venir. Ai, Ha estat intens, sí, superintens, m'encanta. Ope, moltes gràcies. A vosaltres. Doncs bueno, amb això hem acabat l'episodi d'avui. I mencionem els col·laboradors, no? Sí, com hem de fer, com de costum. Doncs bé, com de costum, moltíssimes gràcies al Fòrum de la Joventut, que ens cedeix l'espai i el material per gravar. Tenim també a Diversant i a Gay Andorra com a col·laboradors i després també està Diva Erotic Centre. Moltíssimes gràcies pel suport. I a tots els que esteu darrere de càmeres, sobretot des de casa, poseu-nos un like, compartiu i si teniu alguna coseta a dir, si voleu comentar alguna cosa de l'àlbum de l'Iñaki, alguna cosa que us hagi quedat per descobrir o si teniu preguntes, caixeta de comentaris, que això ens dona engagement. I sobretot, no us oblideu de seguir-nos a les nostres xarxes, @rockdelqueerpodcast. I ja està. Super! Que guai! Bravo! El equipo! Fall